Què es necessita per preparar un bon concurs de cantautors? Doncs, un músic. Bé, o dos, que no en falti. Un polsim de tamboret. Una branqueta de micròfon. I no sé. Ah, sí, barreja d'instruments. Divuitè concurs de cantautors d'Horta Guinardó. Inscriu-te del 24 de març al 31 de maig.